Jo sóc Som Connexió. Eticom, sóc l'Òscar. La Mercè. No som parella, però sí que som parella cooperativa. Han unit esforços per crear Eticom Som Connexió, una cooperativa que es vol fer el seu lloc entre les operadores de telefonia. Per separat, tenien el mateix objectiu i es van trobar gràcies a un tuit. Sí, sí, gràcies a un tuit d'un tuitaire que coneixia el projecte Eticom perquè no era molt visible, estava treballant portes endins, i al conèixer Som Connexió va dir jo conec aquestes dues coses, us heu de posar en contacte, i va ser el novembre del 2013. Sí. Dos anys després, el projecte està a punt d'entrar al mercat. D'aquí a dos mesos esperen poder estrenar servei de telefonia mòbil i, més endavant, oferir també connexió a internet i telèfon fix. Els serveis són els convencionals. El que canvia és la filosofia que hi ha al darrere. Bàsicament, la capacitat de poder decidir quin és el tipus de model d'empresa amb la que vols consumir, no? De dir, és, nosaltres som una persona on vot, una persona pot venir a l'assemblea, pot decidir amb quina empresa volem treballar, amb quins valors volem treballar, a on volem dedicar els diners, a on volem dedicar les nostres inversions, quin tipus de model d'empresa. Això amb les empreses de telefonia tradicionals no és possible, consumim directament, i nosaltres podem decidir quin model de consum volem aplicar a les nostres vides. Fer entrar una cooperativa en el mercat de les telecomunicacions no està sent fàcil. No poden fer un camí propi i en solitari com els agradaria, perquè depenen de les grans operadores, que són les propietàries de la xarxa. Ara estan en fase de negociacions i el seu primer objectiu és ampliar el nombre de socis. Si ara tinguéssim 2.000 persones que ja poguéssim consumir, tindríem moltes més facilitats que siguin 500 com som ara en el principi, que ja som déu-n'hi-do, atenent que no estem donant servei. Si som moltes persones que consumim a través de la nostra cooperativa, el nostre objectiu no és fer-nos milionaris. El que volem és que la gent pugui consumir un servei d'una forma digna, d'una forma responsable, d'una forma respectuosa amb els drets laborals, socials i ambientals, no? I a partir d'aquí, si n'hi ha excedents, es poden aplicar directament a millores socials, a millores en l'economia social i a desenvolupar altres tipus de projectes estratègics que també necessitem, o es poden aplicar al preu final del consumidor, no? Però és una qüestió que tornem a allò d'abans, també. Són els socis i les sòcies en cada moment els que han de decidir, cosa que no passa en les empreses del sector tradicionalment. La majoria de socis són de Catalunya, però volen donar servei a tot l'Estat. En el futur, els agradaria treballar conjuntament amb iniciatives similars per crear una gran xarxa europea. Al Regne Unit hi ha The Phone Co-op, que fa 15 anys que funciona com a cooperativa de telefonia i té 30.000 usuaris i 150 treballadors. Un altre dels objectius que tenen al cap per aquest any és convertir Eticom en el distribuïdor a Espanya del Fairphone, el telèfon de comerç just que està fabricat amb minerals lliures de conflicte.